és el creixement de manera racional i proporcionada en tota la ciutat, de Ponent, del centre, de Llevant, i el més transformador potser seria tota la zona del riu, tota la zona de Celeach, tota la zona del polígon francolí. El riu ha estat masses vegades una barrera física i psicològica per a la nostra ciutat, i amb el nou POM passa a ser el vincle, passa a ser el nexe d'unió, passa a ser el nou centre no només físic, sinó també anímic de la ciutat. Clar, amb el hub cultural de Tabacalera al costat, amb el barri tecnològic, amb una gran plaça que és l'Avinguda Roma, que continuaria i arribaria a una gran espècie de Passeig Imperial Tarraco a la zona de Ponent, però també el creixement a la zona de Llevant, amb aquesta zona de la Budellera, i també el PMU34, que està fora del planejament urbanístic, però que també creix, i com et dic, és acabar de cosir, de cohesionar aquesta ciutat, tot també pensant a nivell d'infraestructures, que com deia, no és només créixer en població, sinó créixer en servei. Un optimista responsable. Nosaltres el que fem és complir el que ens diu el tribunal i el que em diuen a mi els funcionaris, el secretari, l'interventor, la cap de contractació, la cap de tècnica de neteja, d'interpretació d'aquesta resolució. Estem esperant la resolució del Tribunal Català de Contractació dels nous recursos. Passi el que passi. Si diuen que tenim raó, perfecte, doncs l'adjudicatària, que va ser en aquest cas, que es comenci a treballar. Que diuen que no tenim raó, doncs escolti, tornem a parlar amb la que està, fixem els criteris de la continuïtat del servei de tal manera que es pugui llogar maquinària, que es pugui fer tot el que ara mateix no es pot, perquè ens ho diu intervenció, que no es pot, i aconseguir el que volem tots i totes, que és una Tarragona que estigui més neta. I pensin que ara mateix tenim un contracte que té 24 anys, aquest contracte. 24 anys, Tarragona ha canviat una mica. Pensin que en el contracte actual hi ha fins i tot carrers que no existeixen. Fa 24 anys i ara sí. Legalment no haurien de netejar els carrers que no surten al contracte. Figuris tota la zona de Joan 23, entre d'altres zones de la ciutat, de creixement. Així que, passi el que passi, jo tinc clar que es trobaran les solucions perquè Tarragona estigui més neta i amb un servei molt més actualitzat, sobretot en tema de maquinari. Tarragona ha baixat un 4% aquest any els delictes i alguns han desaparegut directament. L'altra cosa és si volen confondre amb les dades de la província, però m'haurà de permetre que jo no haig de pensar, en aquest cas, com a alcalde de Tarragona, en les xifres de la província, sinó en les xifres de Tarragona, i ho poden consultar per internet, poden al Ministeri de l'Interior, busquen les xifres i ho veuen. Tarragona és una ciutat molt segura. És una ciutat molt segura. Això implica delicte zero? No, clar que no. Clar que no. Existeix alguna ciutat on hi hagi delicte zero? Però si busquen vostès el rànquing, per exemple, dels robatoris amb violència, que és el robatori al carrer, és que Tarragona ni surt. Ni surt. Barcelona és la primera. D'acord? Però és que Tarragona ni surt en aquesta gràfica. L'altra cosa és la percepció de la seguretat. I aquí sí que és important que hi treballem. I això és responsabilitat nostra. Nosaltres, per exemple, aquest divendres d'aquesta setmana, a l'Escola de Policia de Catalunya, 17 nous agents de la Guàrdia Urbana llencen la gorra. El model de Tarragona és un dels models d'èxit de transport públic per autobús. Pensi, i jo dono una xifra perquè es pugui entendre les magnituds. Nosaltres tenim 77 autobusos a la MT. Reus, que és una ciutat molt gran, menys població, però molt gran, té 17 autobusos. També això té a veure amb com és físicament la ciutat, el creixement urbanístic, però 77 autobusos tenim. I ara tenim 3 nous hidrogen, 4 elèctrics que ja ens han arribat, ja estan equipant, i augmentarem fins a 33 nous autobusos en total que seran híbrids. I els comprarem ja durant aquests anys que queden de mandat, 10 ja estan a licitació. Això el que implica és no només que es renovarà gran part de la flota, sinó que s'augmentarà la flota. I això què significa? Més freqüències. Significa més freqüències. Perquè si no, pensin, l'any passat saben quants passatgers vam tenir a l'MT? 12 milions. Es fa l'estudi, ens dona l'estudi informatiu, que és quan tu tens ja els detalls de cada cosa,
I és on ens encarreguem una enginyeria on ens diu, i torno a repetir, això és el que ens diuen els dos enginyers i és el que faria qualsevol persona. Ens diuen que, segons aquest estudi informatiu, per exemple, la R16, que és la que ve de Terres de l'Ebre, diu el propi estudi informatiu que acabaran no passant per Tarragona, és a dir, la regional que ve de Terres de l'Ebre no pararia a Tarragona, i ens diuen ells que la construcció d'aquesta via taparia aquest salto de carnero que li diuen, que és dels trens que venen de València, i que no perdríem els trens que venen de València. I a més, ja no tenim de mitja distància a Tarragona, això ja ho saben vostès. Ja fa anys que els trens de mitja distància no s'aturen a Tarragona, que és una cosa estranya en capitals de província. Davant d'això hem de fer al·legacions, però no és ni l'alcalde de Vila-seca ni cap alcalde o alcaldessa el que ha d'estar defensant aquesta estació, sinó el que ha de fer és el Ministeri donar les explicacions pertinents per tal que si realment això no tècnicament passa i es pot canviar, o per ells ens poden assegurar que no, que ens ho expliqui el Ministeri i ja està. Però de moment la realitat és que tenim informes d'externs que no són funcionaris de l'Ajuntament on ens diuen que aquest risc és una realitat. Clar, si jo me paraven 4 trens a Tarragona, una forma de parlar, i ara me diuen que em pararan només 2, quin alcalde o alcaldessa no lluitaria? Ho faria qualsevol. I a més amb l'històric que tenim, no? I el gruix de passatgers està aquí. Llavors, és el Ministeri el que ens ha de donar explicacions a tots els municipis del territori i de l'àrea metropolitana, no només a nosaltres, perquè si hi ha un dubte raonable, tècnicament informat, que diu que hi ha aquest risc, per la ciutat on hi ha el gruix d'usuaris, que són 2 milions, perquè la resta és Reus, uns 980.000, Salou, Vila-seca, la Pineda, tots junts són uns 380.000, sense comptar el 1.380.000 d'usuaris de l'AVE, que més de la meitat són de Tarragona ciutat. Si on està el gruix d'usuaris ens estan dient que pot haver aquest risc, escolti, doni explicacions tècniques, solucions, i ja està. I ja està. Però perdre més trens a Tarragona, això no pot ser.